Què tal? Molt benvinguts a Pica Lletres i al 6è programa des d'aquí, Sant Cugat del Vallès, des de l'Escola de Música Municipal Victòria dels Àngels. A la meva dreta comencem presentant el primer grup que ve de l'Institut de Matadepera. Tenim a l'Alícia, a la Marta i a la Georgina. Un fort aplaudiment per aquestes tres noies. I per la meva esquerra, per part de la Farga, ens acompanyen el Daniel, l'Albert i el Paco. Un fort aplaudiment també per ells. Bé, com ja sabeu, són 5 nivells que progressivament van pujant el seu nivell de dificultat. Cadascun de vosaltres disposa d'una vida, us la reparteixo per aquí, són aquesta piloteta. Bé, aneu-les passant. Vosaltres també teniu una vida. Les passeu. I abans de començar, perquè suposo que teniu ganes no de començar per la primera prova, de superar el primer nivell, abans de començar us haig de dir una cosa i ho llegiré per dir-ho bé, perquè com a novetat hem de dir que aquest any Pica Lletres compta amb el suport de l'Institut d'Estudis Catalans que durant tot el 2013 celebren el centenari de la publicació de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans i nosaltres des del programa Pica Lletres també ens unem a aquesta celebració d'aquest centenari que va posar fi a l'anarquia ortogràfica. Per això comptem amb la seva imatge aquí al nostre plató i amb un premi molt especial que s'emportarà al centre guanyador. O sigui que per molts anys i també un fort aplaudiment ja que estan d'aniversari i per aquest centenari. Ara ja sí, comencem pel nivell 1. Nivell 1, comencem per vosaltres, esteu preparades? Sí. Cada paraula són 10 punts, un màxim de 5 lletres, de moment comencem una mica fàcil. I primera paraula per tu, Alícia. Tanca, tanca. Tanca. T-A-N-C-A. Correcte. Ara venim amb la segona paraula, primera per vosaltres. Raça, raça. R-A-C trencada A. Correcte. Pecar, pecar. Pecar, P-A-C-A-R. Incorrecte. Aquesta paraula, la primera vocal, és una E. I després també es diu C. Aquesta lletra en català es diu C. Bé, un aplaudiment per aquest equip i per la Marta. Retirem la primera vida. I continuem, continuem amb vosaltres. Silenci, sisplau, perquè sentin la paraula. Mèdic, mèdic. Mèdic. M, E amb accent obert, D, I, C. Correcte. Última paraula d'aquest nivell per vosaltres. Soja, soja. Soja, S, O, J, A. Correcte. I la darrera. Pubis, pubis. Pubis. P, U, B, I, S. Correcte. I hem acabat aquest primer nivell. Primeres sensacions, de moment, què? Sí, sí. Bé, no? De moment, es pot aplaudir, es pot aplaudir. De moment anem bé, no? Per aquí heu perdut ja la primera vida, no passa res. Però bueno, continuem, no? Sí? Doncs continuem amb el nivell 2. Ara ja sí, aquestes paraules compten 20 punts. Comencem també per vosaltres. I primera paraula. Oficina, oficina. Oficina. O-F-I-C-I-N-A. Correcte. Inclòs, inclòs. Inclòs. I-N-C-L-O amb accent obert, S. Correcte. Pairal, pairal. Pairal. P-A-P-A. Incorrecte. En català no hi ha cap lletra que es digui pa. En tot cas, és P. Bé, quedes eliminada, Marta, ja no tens més vides, però un fort aplaudiment també per la Marta. I nosaltres continuem. Següent paraula per vosaltres. Divorci, divorci. Divorci. D-I-V-O-R-S-I. Incorrecte. Has dit S, però aquesta paraula s'escriu amb C. No passa res, primera vida, però encara tens una altra. Si voleu, també podem aplaudir a l'Albert, que no passa res i que continuem. I escorpí, escorpí. Escorpí, E-S-C-O-R-P-I amb accent tancat. Correcte. I última paraula d'aquest nivell, rompre, rompre. Perdó? Rompre, rompre. Rompre. R-O-M-P-R-E. Correcte.
Molt bé, doncs hem acabat aquest segon nivell i ara és moment de l'embarbussament. Us reparteixo una targeta a cada equip. Heu de triar, algú de vosaltres ara la llegiu, heu de triar una persona que la llegeixi de cada equip. Són 25 punts en el cas de que ho feu bé, que segur que sí, i si no, doncs no passa res. Comencem per vosaltres. Sí, ho tenim? Digui-li que digui que sigui l'indi xic, que li dugui la bici i que l'infli. Anem a veure. Gairebé, però has dit què quan hauries d'haver dit qui dues vegades. Bé, no passa res, no passa res, comencem ara, venim a vosaltres. Endavant. Passi, passi, xitxarelo. Faci'm moixonir i camini. Anem a comprovar. Doncs tampoc, has dit moixonir com si fos una paraula aguda i és moixoni. Plana. Bé, no passa res, són 25 punts que ara heu deixat de guanyar, però continuem i encara esteu a punt i encara teniu oportunitat d'aconseguir sumar més punts. Aplaudim, sisplau. Hem acabat aquesta prova. I ara anem per al nivell 3. Ara ja sí, aquestes paraules ja comencen a sumar una mica més. 30 punts cadascuna de les diferents paraules, verbs en infinitiu i tampoc hi ha homòfons. Comencem amb vosaltres, com sempre. Torradora, torradora. Torradora. T-O-R-R-A-D-O-R-A. Correcte. Ultimàtum, ultimàtum. Ultimàtum. U-L-T-I-M. Incorrecte. En català tampoc hi ha cap lletra que es digui ti. És T i després hi ha una I. Bé, no passa res. Retirem una altra vida. Aplaudiment. I, Georgina? Blanquinós. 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 B-L-A-N-Q-U-I... N, O, amb accent tancat, S. Correcte. Hipnotisme, hipnotisme. Hipnotisme. H, I, P, N, O, M, I, S, E. Incorrecte, t'has fet un embolic amb les lletres, entre la O i la I, hi va una T, no pas una M. No, penso que no tens... A veure, si no les podeu... No tens més vides, Albert? Doncs... Podem seure, aplaudim. Sí, si no, que teníem això, millor deixeu-les aquí. I així es veu més fàcil. Va, paraula. Motivació, motivació. Motivació. M-O-T-I-V-A-C-I-O, amb accent tancat. Correcte. I darrera paraula d'aquest nivell. Rapinyaire, rapinyaire. Rapinyaire. R-A-P-I-N-Y-A. A-I-R-E. Correcte, molt bé, aplaudiment, hem acabat aquest nivell 3. Bé, per aquí, no sé, perquè no es veu, no sé si teniu vides vosaltres per aquest equip. Tu, si vols, la podem deixar aquí així que es vegi millor. Una, i vosaltres encara manteniu les vides. Doncs anem a per a l'endivinalla. Bé, ara es tracta una mica també de rapidesa. Llegiré dos endivinalles. Qui primer premi el pulsador, la respon. I si s'equivoca, fem un rebot cap a l'altre equip. Comencem amb la primera endivinalla. Només tinc un any de vida i com més temps va passant, encara que sembli mentida, més petit em vaig tornant. Vinga, qui prem el pulsador? La torno a llegir una segona vegada. Només tinc un any de vida i com més temps va passant, encara que sembli mentida, més petit em vaig tornant. Són 25 punts, arrisquem, hem de premer el pulsador. Voleu que us la torni a llegir una vegada més? Sí? Només tinc un any de vida i com més temps va passant, encara que sembli mentida, més petit em vaig tornant. Segur que sí, penseu. Pel públic ho sabeu? Sí? Alguns diuen que sí, no? No diem res, el que diuen que sí, que per aquí al davant diuen que sí. Arrisqueu. Són 25 punts. No hi ha res a perdre. Vosaltres també? No arrisqueu? Necessitem una resposta. Comptem enrere. Comptem enrere. 3, 2,
No arrisqueu? No? 25 punts que es perden. La solució d'aquesta endevinalla és el calendari. Bé, ara una altra. Us la llegeixo, a veure, mira. Només tinc un any de vida i com més temps va passant, encara que sembli mentida, més petit em vaig tornant. Ara amb la resposta sí, no? Sí que s'entén. Va, anem a la següent i ara jo sí que us diria que arrisquéssiu, perquè és que no hi ha res a perdre, al revés. Millor arriscar i a veure si podeu sumar aquests 25 punts. Va, no és espelma i crema molt, camina pel pla i la serra, el pots amidar amb un pam i és molt més gran que la terra. Torno a llegir? Mira, el sol. El sol, mira, ja tenim la resposta. El sol, anem a comprovar. Oh, no, no, encara no, hem de comprovar, a veure, comprovem. Ara sí. Mm. 25 punts per vosaltres i ara que anem a fer un recompte i a veure quants punts ha sumat cadascun dels equips. Anem a escoltar, a veure. El grup A de l'Institut Mata de Pere ha aconseguit sumar fins ara 175 punts. I el grup A de la Farga ha aconseguit sumar-ne 100. Molt bé, també. Ara ja estem a punt de començar a nivell 4, ja això es comença a complicar cada vegada una mica més. De moment, tranquils, contents amb aquesta puntuació que ens han dit? Sí, vosaltres també? El públic també està content? Sí, s'ho està passant bé? Doncs comencem amb aquest nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Appear. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Molt bé, doncs comencem amb aquest nivell 4. Ara ja sí, 40 punts. El que passa que les paraules ja tenen com a màxim 12 lletres. Verbs en infinitiu, però també poden haver-hi formes conjugades. Comencem amb tu, Alicia. Així, també us recordo que qualsevol dubte, a més de repetir-vos la paraula, si necessiteu ajuda, m'ho demaneu i us donaré alguna pista també per ajudar-vos a lletrejar-la. Solemnitzar, solemnitzar. Solemnitzar. S-O-L-E-M-I-N. Incorrecte, t'has fet un embolic i has invertit l'ordre d'aquestes dues lletres. Primer va la N i després va la I. Aplaudiments, sí, podeu aplaudir. Retiro la vida, Alicia. I continuem. Daniel. Testosterona, testosterona. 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 T-E-S-T-O-R-A. Incorrecte. La lletra que hi ha després de la O no és una R, és una S.
Ara sí que quedes eliminat. Aplaudiment pel Daniel. Això ja es comença a complicar, una mica. Georgina? Valentament, valentament. Valentament. V baixa, A, L, E, T, A... Incorrecte, t'has menjat una lletra, en concret la N que hi ha abans de la T. Es comença a notar, no?, el nivell ara de dificultat, o no ho comenceu a notar una mica més? Una mica més difícil, però bueno, amb tranquil·litat i continuem. Multiplicació, multiplicació. Multiplicació. M-U-L-T-I-P-L-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte, molt bé. Alicia, paraula per tu. Napoleònica, napoleònica. Napoleònica. N-A-P-O-L-E amb accent obert. N-I... Incorrecte, la vocal que porta accent obert és la següent, la O, no pas aquesta E. Me quedes eliminada, Alicia. Un i un tenim ara. Un i un, la Georgi... vosaltres ja no teniu més vides i tu jugues amb una mica més d'avantatge amb una vida. Bé, paraula per tu, Paco. Instrueixen, instrueixen. Instrueixen. I-N-S-T-R-U-E-I-X-E-N. Correcte, molt bé. Ja hem acabat aquest quart nivell i ara anem a per la frase feta. Començarem, us llegiré un context i dins d'aquest context m'heu d'explicar a veure quin significat té la frase feta, d'acord? Comencem per tu, Georgina, són 25 punts. En el cas de que no ho sàpigues, faríem rebot i passaríem a l'altre equip. El context és, mira, des de que està amb aquesta noia està més content. És ben bé que un clau en treu un altre. Torno a llegir-te el context. Mira, des que està amb aquesta noia està més content. És ben bé que un clau en treu un altre. Què vol dir un clau treu un altre? Te la torno a llegir el context. Mira, des que està amb aquesta noia està més content. És ben bé que un clau en treu un altre. Un clau treu un altre clau? Mai has sentit aquesta expressió? No? No? A veure, provem. Què podria significar? Són 25 punts. Si vols, torno a llegir el context. Sí? Mira, des que està amb aquesta noia està més content. És ben bé que un clau en treu un altre clau. Públic, que veig que aneu... No diem res. Arrisca. Pues que està amb una altra noia, no sé. Que està amb una altra noia, però un clau treu un altre clau, està més content, què podria ser? Està més content des que va amb aquesta noia. Un clau treu un altre clau. Quina és la resposta? Sí? No sé. Què és el que m'has dit abans? Pues, que està amb l'altra noia. Aquesta és la resposta. Sí. Doncs comprovem, a veure. Està malament. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Jo crec que vol dir que si a alguna persona li passa alguna cosa bona, pot contrarrestar, diguem, el que li ha, una cosa dolenta que li hagi pogut passar. Anem a comprovar. Comprovem. Correcte. Molt bé, continuem. Següent context. Estic cansat de renyar-lo perquè és un barret de rialles, no serveix de res ser un barret de rialles. Què vol dir? Que passa de tot, es riu de tot. Comprovem, anem a veure. Correcte, molt bé. 50 punts que suma a l'equip de la Farga i ara sí, ja anem cap a l'últim i al cinquè nivell. Cada paraula ara suma 100 punts, un total de 100 punts. Continuem amb presa en infinitiu i poden haver-hi també formes conjugades. Comencem amb tu, Georgina.
El mateix que abans, si voleu alguna pista, doncs em demaneu ajuda i jo us llegiré alguna petita definició de la paraula per ajudar-vos també a lletrejar-la. Preparada? Sí. Entremaliadura, entremaliadura. Entremaliadura. E-N-T-R-E-M-A-L-I-U. Incorrecte, has dit U i la vocal que hi ha després de la I és una A, no pas una U. Un fort aplaudiment per la Georgina i pel seu equip. I ara sí, quedes eliminada, no tens més vida. Te sentes i continuem amb tu, perquè continuem a veure quants punts. L'important és això, anar sumant punts. Discriminatòria, discriminatòria. Discriminatòria. D-I-S-C-R-I-M-I-N-A-T-O, amb accent obert, R-I-A. Correcte, molt bé. Següent paraula. Quilificacions, quilificacions. Quilificacions. Q-U-I-L-I-F-I-C-A-C-I-O-N-S. Correcte, molt bé. Següent paraula. Següent paraula. Efervescència, efervescència. Efervescència. E-F-E-V-baixa. Incorrecte, abans de la V baixa hi va una R que t'has menjat. Bé, retirem aquesta vida, però bueno, de totes maneres ja hem acabat. Felicitats, perquè ara us podeu aixecar, sí? Anem a veure quina quantitat, quin total de punts heu aconseguit tots els equips. A veure, anem a escoltar. El grup 1. El grup de l'Institut Matà de Pere ha aconseguit sumar al final del programa un total de 175 punts. Molt bé. I el grup A de la Farga ha aconseguit sumar-ne 430. Déu-n'hi-do. Imagino que bé. Com ha anat? 400 punts, què? Això? Us esperàveu que anés tan bé? No? Bé, suposo que molt contents. I vosaltres també, no? Contentes, no?, d'haver estat aquí participat amb el Pica Lletres. Ara anem a escoltar a veure com està el Pica Ranking amb aquestes puntuacions. En quarta posició, el Sant Gabriel de Ripollet amb 475 punts. En tercera posició, el Tau de Sant Cugat amb 480 punts. En segona posició, l'Estatut de Rubí amb 540 punts. I en primera posició, l'Àgora de Sant Cugat amb 550 punts. Molt bé, doncs hem arribat fins aquí. Un fort aplaudiment i ens acomiadem. Moltíssimes gràcies a tots i ens acomiadem fins al proper Pica Lletres. N-A-T-O, amb accent obert, R-I-A.